Que Barcelona és una ciutat cada any més turística, tots ho sabem prou bé, però potser el que no coneixem encara és l'eclosió d'un turisme sanitari arreu del món, però una tendència nova en la qual Barcelona destaca. Posicionar-se bé, aquest és l'objectiu de l'associació Barcelona Centro Médico, i per parlar-ne avui ens acompanya el seu director Jaume Tort. Bon dia, benvingut a Salut i Estil de Vida. Moltes gràcies. Descobrir que hi ha un nombre creixent d'estrangers que escullen Barcelona per operar-se o tractar-se pot causar una certa sorpresa. És fals el prejudici de que a fora es cura millor que aquí, a fora, per exemple, als Estats Units? Aviam, hi haurien, jo diria, els dos elements. Per una banda, Barcelona sempre ha estat un destí important en què seria la medicina. Tots recordem que hi ha grans il·lustres professionals de la medicina, els doctors Puigvert, Barraquer, Planes. Són famílies il·lustres de grans metges que des de fa molts anys que arrosseguen molts pacients cap a Barcelona. Autèntiques sagues. Sí. Per tant, sempre hem tingut aquest, diguem-ne, turisme mèdic a Barcelona. O sigui, és una realitat. El que passa que potser no s'ha explicat mai massa. S'ha anat fent la feina, s'ha fet molt bé, hem anat guanyant prestigi, però no s'ha posat dintre de l'escenari del que seria de la promoció internacional o del que seria del turisme en general. Això també lliga amb l'altre element, i és que perquè tenim grans professionals, grans equips, avui dia un pacient català, espanyol, no té massa sentit que se'n vagi a l'estranger pràcticament per res. Realment no té sentit. Aquí tenim grans professionals, avui dia la ciència és molt més permeable, tenim molts equips de professionals aquí que treballen en projectes de recerca aplicada en hospitals dels Estats Units, d'Anglaterra, d'on sigui, i per tant el coneixement circula molt més de pressa, per exemple, encara té menys sentit traslladar al pacient quan un determinat còctel de fàrmacs per un determinat tipus de càncer te'l poden indicar perfectament d'un hospital de l'estranger i l'equip d'aquí el pot aplicar. O sigui que... que també circula la informació dels tractaments ara... Les mateixes companyies farmacèutiques són les primeres que promocionen aquest intercanvi perquè venen els seus productes. Per tant, no té molt sentit avui dia. La tecnologia que tenim, la professionalitat dels nostres metges, el nostre nivell mèdic és... I a més Catalunya i Espanya també tenim una curiositat, i és que els grans metges que tenim al sistema públic, els grans hospitals, són els mateixos metges en molts casos que a la tarda estan a les clíniques privades. A vegades els mateixos equips. L'equip del clínic és el que ha estat a la clínica o de l'altre hospital. Per tant, vol dir que es manté aquest to potent de recerca, d'equip de treball, d'alt nivell tècnic. És molt dinàmic, diguéssim. I per tant vol dir que el nivell que tu tinguis als hospitals públics, que tenen un altre plantejament tecnològic que els privats, en molts casos, però que el nivell humà i qualitat dels professionals normalment és el mateix. És el mateix, esclar. Quina labor porta a terme la vostra associació Barcelona? Bé, l'associació Barcelona Centro Médico és l'associació de les clíniques de Barcelona, que es va crear ja fa 20 anys, per dedicar-se bàsicament a la promoció internacional. O sigui, es tracta d'anar a buscar més pacients estrangers dels que ara venen. Això per una banda, i per l'altra, vendre, en el bon sentit, Barcelona com una plaça de referència mèdica i de salut internacional. O sigui, nosaltres el que fem és anar als diferents països, en alguns països es fa acords amb companyies, en altres països contactes amb professionals d'allà perquè t'enviïn pacients cap aquí. Jo diria que cada país té la seva dinàmica, no tots els mercats són iguals, no tots els països funcionen de la mateixa manera. I en quines especialitats destaca més Barcelona? Una mica responent també amb aquestes nissagues de grans professionals, tenim uns quants, per exemple, oftalmologia, som referents a nivell mundial, la urologia també, la cardiologia, la cirurgia plàstica. O sigui, jo diria que aquests 4 o 5 són els que es tiren més. Després la cirurgia cardíaca, l'oncologia. Aquests 6 o 7 són bàsicament... Molt variat, molt diversificat, no? És de les coses que pots oferir a l'exterior. Quan vas a tercers països trobes altres clíniques d'Europa que també van a buscar pacients, però normalment trobes una clínica, el Clínicum de Stuttgart, que fa traumatologia, són molt bons. Ara nosaltres anem, diguem-ne, a Barcelona, amb un bloc de 20 clíniques. El fet de ser una associació està molt bé, no? Justament perquè... I que pots oferir tots els serveis. Un gran ventall.
I llavors, els aspectes més valorats, quins serien dintre aquest rànquing mundial de la medicina? Barcelona, quins aspectes? És la professionalitat? Sí, el nivell, això, el que és ben bé la medicina, els aspectes, diguem-ne, turístics són secundaris, són molt secundaris. O sigui, la gent que es troba malament ve aquí perquè hi ha bons professionals i bons serveis. Que després però una cosa, per què s'anomena turisme sanitari? És que els pacients que venen aquí aprofiten per fer-hi vacances i descobrir el país? Hem de diferenciar, o sigui, una cosa seria el turisme de salut, que es diu ara, i l'altre és el turisme mèdic. Són coses diferents? Jo diria que són coses diferents. Parlem de turisme de salut quan normalment és un valor afegit al fet turístic. La persona es viatja, però ara ja tothom vol que a l'hotel que triï hi hagi un bon gimnàs, un bon spa, o hi ha gent com viatja per golf o viatja pel bon menjar que viatja pels spas i el wellness en general. Molt bé. Altra cosa és el turisme mèdic, que hi ha gent que normalment té un problema de salut o que vol fer-se algun tipus d'intervenció i per tant la motivació fonamental és el tema, diguem-ne, del seu procés, de la seva malaltia, del seu problema de salut. Per tant, això és el primer element, que a més se li pot oferir un afegit de caràcter turístic, això sí es troba prou bé per o a vegades pel familiar o per l'acompanyant, que també, clar. Llavors, clar, aquí hi ha països al món que aquest element el juguen molt, els països orientals, normalment al pacient ja li ofereixen sempre d'entrada tot el paquet turístic per l'acompanyant, i si el procediment que ha de fer el pacient és senzill, doncs ell també pot fer turisme, evidentment. Perquè amb això estem en clara rivalitat amb països com Tailàndia, que també hi ha una oferta mèdica emergent bona, i la Índia, Jordània, he vist, Tunis... Jo diria que no encara, ojalà hi sigui. O sigui, nosaltres rivalitzem amb destins europeus. Amb això encara som un destí regional. O sigui, els nostres competidors són Alemanya, fonamentalment. Els països de l'est, potser també? Alguns com Txecoslovàquia? No encara. Els nostres competidors són Alemanya, Suïssa i Àustria. I en aquests països... Perquè, diguéssim que aquests altres països no tenen encara el nivell que tenim nosaltres, en aquest sentit ho diu. I llavors els pacients britànics, francesos o russos, en aquests moments van molt més a Alemanya i a Suïssa que a Espanya, que a Barcelona. O sigui, nosaltres aquí competim amb aquest nivell. A nivell mundial hi ha un altre gran mercat, que nosaltres encara no hi som massa, que és el mercat que està traient sobretot la Índia, Singapur, Tailàndia, que és un mercat que es nutreix de tot el sud-est asiàtic, en general, des dels Emirats Àrabs i tot el sud-est asiàtic, i dels Estats Units. Dels Estats Units i d'Anglaterra viatja molta gent allà per un fet un element econòmic, perquè el nivell de vida d'aquells països és molt més baix i per tant el cost de la intervenció quirúrgica del procés és molt baix, no? Pot ser 6 o 7 vegades... No, 6 o 7? Pot arribar 7 vegades al preu dels Estats Units. I en canvi aquí, en quin nivell estaríem respecte als Estats Units? Aquí estaríem a una tercera part. Una tercera part, la qual cosa també... I per exemple amb Alemanya podem estar al 60%. O sigui, això ens dona avantatges competitives importants, per tant, jo dic, ojalà puguem competir amb Tailàndia, vol dir que hem aconseguit entrar al mercat nord-americà i que els americans entenguin que poden venir a Barcelona igual com poden anar a Tailàndia és més a prop. Com venen ara a buscar els creuers, també poden venir a operar-se aquí. I quin efecte pot tenir el turisme sanitari sobre els pacients d'aquí? Una inflació de preus o una millora dels equipaments? No, jo diria que són mercats ben diferents i molt diferenciats, perquè aquí el sistema públic treballa bé i les clíniques privades, el seu client més important també és el pacient d'aquí, d'assegurat de mútues, d'assegurances privades, i per tant... No pot interferir. L'únic que potser pot donar és més mitjans d'inversió en tecnologia. Si aconseguim una quota més important de pacient internacional, pot ser bo per les clíniques perquè tindran més recursos. Que sempre és bo. Sí, evidentment. Que entri per la privada o per la pública, sempre hi ha aquestes possibilitats noves, no? I des de la seva experiència, vostè que ha treballat al Departament de Salut de la Generalitat i ara en el sector de la medicina privada, veu algun risc de que la gent d'aquí haguem de posar-nos a viatjar per motius mèdics a causa de les llistes d'espera que hi ha o altres deficiències en el sistema públic, com els passa ara als britànics? No, jo la veritat és que no ho crec. Aquí el sistema públic de Catalunya té una capacitat de producció molt alta, vull dir, treballa molt,
i si arriba a necessitar més recursos per fer front a les llistes d'espera, el sistema privat mateix de Catalunya ha ofert al Departament de Salut capacitat per poder fer més llistes d'espera. I fórmules de contractes, de concursos. S'ha fet alguna vegada excepcionalment, vull dir que això es pot tornar a fer, una decisió política de fer-ho. Sí que el sistema privat està en condicions de... I per tant no té sentit enviar la gent a fora, i des d'un punt de vista tècnic